El moviment veïnal transversal AP7 Gratuïtejar constata que els darrers 40 anys la Nacional 340 ha patit una gran saturació i accidentalitat. Fins al 2018 portava 24.000 vehicles diaris amb tan sols 2 carrils. Mentrestant, l'AP7 sols en portava 16.000 amb 4 carrils. Això significa que mentre la Nacional tenia una intensitat de trànsit de 12.000 vehicles per carril, l'autopista sols en portava 4.000, o sigui la tercera part. A partir del setembre de 2018 es va prohibir el transport pesat per la Nacional i se l'ha desviat obligatòriament a l'autopista. Amb aquest desviament de 4.000 camions diaris, la Nacional 340 ha quedat amb una intensitat de 10.000 vehicles per carril i dia i l'AP7 amb una intensitat de 5.000. Tot i el desviament, la intensitat que suporta l'autopista és just la meitat que la que ha quedat a la Nacional. L'1 de gener de 2019 finalitza la concessió de l'AP7 i serà gratuïta. Conseqüentment passarà a ser una autovia i se li llevarà la P de pagament per passar a anomenar-se A7. La seva gratuïtat reduirà un 70% el trànsit de la Nacional 340, que quedarà pacificada amb sols 3.000 vehicles per carril. Simultàniament, l'autovia augmentarà de cop el seu trànsit fins als 8.500 vehicles per carril. Haurà doblat el trànsit en 16 mesos. Amb els augments de trànsit que cada any es produeixen, en poc temps l'A7 pot arribar a superar els nivells de saturació que fa 2 anys patia la Nacional i serà l'autovia de 4 carrils més carregada de l'Estat. Portarà 8.500 vehicles per carril, quan l'A1 i l'A2 sols en porten 5.000, l'A3 6.000 o l'A4 5.500. L'única manera d'evitar l'accidentalitat i les víctimes que tanta intensitat provocaran serà construir un tercer carril a l'autovia. Amb el carril addicional, les prestacions de l'A7 prèvies i posteriors a la gratuïtat seran similars i serà una magnífica oportunitat per construir els accessos a les poblacions que, tot i confrontar-hi, no hi estan connectades.